Hola a totes i tots, soc Aitana Ferrer i vos dono la benvinguda al meu espai, el Ventall d'Aitana. Clar, molts de vosaltres, que ja ens esteu seguint per xarxes i YouTube des de fa unes setmanes, vos estareu preguntant que què és això del ventall. Doncs és això, un ventall de coses que ens agrada i de coses de les que ens agrada parlar. I què trobareu ací? Després de quasi 2 anys fent una recerca de les activitats que es programen als nostres pobles i a les nostres ciutats, me'n vaig adonar que gran part del públic no arribava a enterar-se de què estava passant on vivia. Tenim una programació cultural grandíssima, ja us ho puc dir que jo mateixa em vaig quedar sorpresa de tot el que vaig trobar, per a totes les edats i molt diversa. I és una llàstima que es quedi ahí, perquè els ajuntaments, les comissions, les cases de la cultura, els programadors culturals, jo crec que a la fi programaran en funció del públic que acudeix a aquestes activitats. Doncs bé, creem un espai al nostre canal on poder contar aquestes activitats. I què més podeu trobar al Ventall d'Aitana? Bé, doncs, com que a mi m'agrada molt la literatura infantil i el món de l'educació en general, he pensat que una altra de les vessants dins del nostre ventall seria parlar-vos d'això, dels llibres que van arribant-me a poc, d'alguns dels meus llibres favorits i, com no, d'alguns articles o coses interessants sobre el món de l'educació. Però ens anem a quedar només amb la programació cultural i el món infantil i educatiu? Doncs no. La intenció és que totes aquelles persones que es dediquen a fer activitats creatives en l'àmbit que siga puguen tindre un espai on poder contar-ho, on poder mostrar algunes de les coses que fan. Qualsevol de les expressions artístiques tindrà també el seu espai ací, en el Ventall d'Aitana. Bé, així que ja sabeu de què va aquest espai. Cada setmana vos espera ací, al Ventall d'Aitana. Podeu seguir-nos en xarxes, en Facebook, Instagram i Twitter i també al nostre canal de YouTube. Fins la setmana que ve!